Estar davant d'un immens abisme d'espai i temps que és el Gran Canó, o escoltar un científic que ha mirat de front a la creació de l'univers i no ha parpellejat. Això és ciència profunda i sagrada. El Gran Canó és un lloc espectacularment vell. És com si Déu hagués partit la Terra i hagués dit, mireu. I quan ho veiem, comencem a fer-nos preguntes. D'on venen totes aquestes roques? I què va passar amb el que hi havia on ara es troba el canó? Aquest tipus de preguntes poden fer ensopegar la fe d'una persona, un individu que va decidir investigar el Gran Canó i altres àrees de la Terra és Ariel Ruth. I ara anem a escoltar la seva història. Un dia arribes a la vora del Gran Canó i mires l'immens abisme que hi ha i veus aquest petit, estret riu fluint en el fons sense canvis. Probablement el riu porta bastant sediment, però sembla vell. Un pot crear-se la imatge que porta aquí molt de temps. Però això és si vols limitar el teu pensament a la idea que tot ha estat sempre tal com és ara. La Bíblia dedica 2 capítols a parlar-nos de la creació, 3 capítols a parlar-nos d'una inundació, una inundació molt important. I aquesta inundació canvia per complet el paisatge i la seva interpretació geològica. Com pot un riu tan baix com el que hi ha aquí tallar el canó? Hi ha molts pics aquí que no encaixen amb el que esperaríem d'un riu. Més aviat sembla que esperaríem d'una gran inundació. I això és el que explica la Bíblia. Vaig néixer a Suïssa. Vaig créixer allà durant uns anys. Vaig anar a França durant un. I després vaig anar a Haití, on vaig passar la major part de la meva infantesa. I molts anys de la meva joventut els vaig passar allà. Des de petit m'interessava la ciència. Recordo una vegada el meu pare estava donant una sèrie de xerrades evangelístiques sobre la Bíblia i en un moment va esmentar els fòssils d'homes i tenia diverses fotos d'aquest tipus de fòssils. I parlava que hi havia certs problemes amb la teoria de l'evolució. El que em va intrigar i va despertar el meu interès en aquest assumpte. Les coses es van tornar molt més interessants quan vaig anar a la universitat i vaig començar a rebre classes d'un professor d'allà que era creacionista i impartia filosofia de la ciència. Llavors, em vaig adonar que hi ha un veritable problema entre la ciència i la Bíblia. Durant els meus anys universitari, vaig anar al Pacific Union College. Allà hi havia un professor anomenat Rich W. Clark, que és una de les meves icones en l'àmbit de la creació. Vaig prendre algunes classes seves i certament va estimular el meu interès en aquesta qüestió. Les coses es van posar realment interessants quan vaig anar a la Universitat de Michigan i vaig començar a fer classes en aquella universitat. Bé, sentia que aquests professors eren bons professors, molt bons. Les classes eren excel·lents, però continuaven dient, amb el benentès, que l'evolució era certa. I vaig pensar, aquí hi ha d'haver un temari específic. Quan anava a la Universitat de Michigan, 2 persones que creien en la creació, en la Bíblia, van venir al mateix departament en el qual jo hi era. I van ser apartats del departament per les seves creences. Agraeixo a Déu haver pogut quedar-me. Van encarregar al professor d'evolució entrevistar-me. Em va cridar
i em va preguntar: quines són les teves creences? Perquè he pogut seguir el teu raonament fins que m'he trobat amb certs problemes. Quins problemes? Vaig preguntar jo. Bé, quan arribes al registre de fòssils, observes les tortugues durant força extensió. Tenen la cintura escapular dins de les costelles i això crea un tipus d'estructura molt única. El problema és que arribes aquí sense cap pas intermedi. I va dir: bé, probablement, és clar, tenint en compte que hi havia un pas intermedi suggerit però no qualificat. I vaig dir: bé, no sé per què els animals de sang calenta haurien d'evolucionar d'animals de sang freda, ja que els animals de sang freda estan molt més adaptats a l'entorn que els de sang calenta. I després d'uns minuts em va dir: està bé. Si hi hagués un dissenyador, un esperaria que es comuniqués amb nosaltres. Que hàgim existit per casualitat és una cosa que no puc acceptar. Crec que la majoria de la gent creu que ha d'haver alguna cosa més darrere això. Si la Terra té molt, molt de temps, en contrast amb el model bíblic, segons el qual té uns milers d'anys, hauria d'haver aquests factors, aquestes qüestions, aquestes proves que et poguessin dir: succeeix això repetidament o és el resultat dels milions d'anys que normalment s'atribueixen al Gran Canó? Part de l'avenc geològic ha desaparegut i, en alguns casos, hi ha desapareguts dos grans períodes. 100 milions d'anys estan desapareguts. I mires el Gran Canó i veus com d'irregular és l'erosió. Veus que pot haver tingut lloc una inundació aquí. I et preguntes: per què és tan llis si han passat tants milions d'anys? El que veiem aquí són estrats molt extensos. Això no és una sedimentació normal. És més aviat el que esperaries d'una activitat catastròfica, com la que seria una gran inundació, i no de milions d'anys. Entre aquestes capes tenim algunes bretxes. A part de l'avenc geològic desaparegut, hi esperem molta erosió en aquesta zona. Just a sota de les capes més altes podem veure un encreuament més ampli. No és més alt, però sí el més distingit. La capa que hi ha a prop del cim és la Coconino Sandstone. A sota de la Coconino Sandstone tenim una bretxa d'uns 6 milions d'anys i un esperaria uns 200 metres d'erosió com a mínim. Alguns dirien molt més. Dins de les capes vermelloses hi ha una altra bretxa d'uns 14 milions d'anys i esperaríem almenys uns 300 metres d'erosió com a mínim. I allà veiem un precipici afilat, vertical. És el Red Wall. I just a sota una capa anomenada la formació Temple Butt, i sota això hi ha una bretxa d'almenys 100 milions d'anys. I després d'un milió d'anys, un espera almenys 3 quilòmetres. I tot i així, les capes hi són, molt llises, una damunt de l'altra, suggerint que aquest temps mai va ocórrer. Aquí sota, a Gran Canó, pots veure sense problema aquestes capes llises. Si mires cap allà, pots veure aquesta enorme Coconino Sandstone. És aquest gran precipici d'aquí. I en la base veiem Red Hermit Shale. Hermit Shale, suposadament, es va establir aquí molts milions d'anys abans que Coconino Sandstone es sedimentés en el seu cim. I tot i així,
no veiem evidència de milions d'anys d'erosió en la interfície d'aquestes dues capes. El que veiem és una línia plana. Potser això indica que aquests milions d'anys no van estar aquí. Mai van existir. Aquestes dues capes es van ajuntar relativament ràpid. Fins on jo sé, hi ha altres llocs en què hi ha bretxes. La bretxa de 14 milions d'anys enmig de les capes vermelles que hi ha al Gran Canó, la bretxa de 6 milions d'anys que hi ha a la base de la capa Coconino, prop del cim, i així, tot i això, aquestes capes són molt llises i em sembla que aquests milions d'anys no van ocórrer. Quan no tens sedimentació, tens erosió. No hi ha cap llac a la Terra en el qual no tinguis cap de les dues, sedimentació o erosió. En termes de milions d'anys d'activitat, has de tenir una de les dues. L'erosió tendeix a ser molt irregular i si mires el Gran Canó, veuràs com d'irregular és com un exemple d'erosió. I tot i així, totes aquestes connexions són molt planes. Charles Darwin, en el seu famós llibre L'origen de les espècies, intenta defensar el fet que no hi ha irregularitat en aquestes capes llises, si són bretxes. I diu, això pot explicar-se amb el fet que aquestes capes es trobaven al fons del mar. Els molts casos en què s'ha registrat una formació suaument coberta, després d'un enorme interval de temps per una altra i més tardana formació sense que la superfície subjacent pateixi en aquest interval cap desgastat, sembla explicable únicament des de la perspectiva que en el fons de la mar no resulta estrany romandre durant eres en condicions inalterables. Bé, l'argument no s'aguanta. Està basat en supòsits. Les capes del Gran Canó no es van formar en l'oceà. En segon lloc, a l'oceà tens sedimentació, així que no tens una esquerda. Això està extremadament estès. Estem parlant de centenars de milers de quilòmetres quadrats i quan tens un patró llis per a milers de quilòmetres quadrats sense erosió, suposes que no hi ha hagut activitat. No hi ha hagut sedimentació ni activitat durant tant de temps. No encaixa amb la idea de les eres llargues. Encaixa amb la idea que les capes es van assentar ràpidament, com s'esperaria en una gran inundació. En 100 milions d'anys esperaríem com 3 quilòmetres d'erosió i el Gran Canó amb prou feines té un quilòmetre de profunditat. La idea que 100 milions d'anys tinguessin lloc, alguns evolucionistes dirien, bé, això es va aixecar i després va tornar a posar-se en el seu lloc. Això no funcionaria per a res, perquè l'erosió mai és així de plana. Aquestes capes que hi ha aquí, que les interconnexions siguin generalment llises, aquí no hi ha hagut erosió. De tant en tant, potser això és el que esperaries en una inundació. Però això no hi ha problema en el model. És evident que aquestes capes es van establir molt més ràpid del que la teoria de les eres suggeriria. El model bíblic s'hi encaixa perfectament amb aquest concepte en concret. Una de les coses més desconcertants del Gran Canó, aquest riu talla a través d'un dom. Allà no és on normalment van els rius. El riu podria passar per la part sud del Gran Canó, a un nivell molt baix, i per la part nord del Gran Canó, a un nivell encara més baix. Però no, el riu directament travessa el dom. I això és part d'allò més desconcertant del Gran Canó. A mi em sembla molt més fàcil considerar el Gran Canó com les aigües residuals de la inundació del Gènesi. Aquí tindríem una gran inundació cobrint la Terra, moltes capes dipositant a causa d'aquesta inundació, i al final de la inundació les aigües baixen i formen el Gran Canó. Una de les característiques interessants resultants d'això és el fet que mires el Gran Canó, que mesura uns 1.600 quilòmetres cúbics, i hi ha material que ha estat eliminat. Això no és res en comparació amb el gran problema de l'erosió. De les capes superiors del Gran Canó tenim de 60 a 120. Estem parlant de 60.000 a 120.000 quilòmetres cúbics de material que també ha estat eliminat. Llavors, algú va considerar el model anomenat el model de la gran degradació on els geòlegs ho reconeixen. Pensen que fa falta molt de temps. Com tu fas per eliminar tant material? És molt més fàcil pensar que es va netejar arran
davant d'una inundació. Quan mires els canons col·laterals del Gran Canó, hi ha centenars d'ells tallats en dos teatres, però no hi ha corrents d'aigua per excavar aquests canons laterals. A la major part d'aquests canons laterals, alguns d'ells són grans canons, però si fos l'aigua del diluvi, s'excavarien de forma molt neta i els residus omplirien aquests canons. Això sembla encaixar millor en la idea d'un diluvi. Tallen fins a la vora del canó, però no hi ha rierols en molts d'ells. En la majoria, no hi ha rierols per tallar els canons laterals. Alguns són enormes canons, però si haguessin rebut més quantitat del diluvi, haguessin tallat més. Mira el canó, es veu molt bé. Què va rentar tot això? Per què la runa no van emplenar els laterals del canó i així successivament? I aquesta idea del diluvi és més raonable per mi. La major part de la Terra està coberta per aigua, així que, com a home que volia estudiar els orígens de la Terra, el doctor Routh no es va aturar en la terra ferma. També va estudiar les profunditats de l'oceà. Per norma general, el corall refuta la Bíblia perquè triga molt de temps a créixer un d'aquests enormes corals que hi ha al Pacífic. Hem de saber quan triga el corall a créixer. I resulta que hi ha uns coralls que creixen realment ràpid. Alguns d'ells creixen tan ràpid que poden créixer i formar un escull enorme en menys de 4.000 anys. Vaig rebre un dia una trucada d'un dels meus col·legues de la meva investigació en el Pacífic. El vaixell Alpha Helix de l'Institut Oceanografia Scripps estava allà i estàvem estudiant el metabolisme dels esculls del corall. Jo era aquí, treballant a la meva oficina, molt ocupat, i vaig rebre una trucada. Un dels encarregats del programa del laboratori hidràulic, que era un laboratori subaquàtic a les Bahamas, em va trucar i em va dir: "No vols fer servir el laboratori hidràulic durant una setmana pels teus estudis?" I li vaig dir: "No, estic massa ocupat." Va haver de notar algun tipus d'indecisió, perquè em va cridar més tard i em va dir: "Has canviat d'opinió." I vaig dir: "Val, ho intentaré. Així que jo i un parell d'estudiants vam anar a viure al laboratori hidràulic durant una setmana a les Bahamas. L'Administració Oceànica i Atmosfèrica Nacional estava desenvolupant un programa per ampliar la perspectiva humana i habilitat de l'home per treballar en l'oceà, i un dels projectes era la direcció del laboratori hidràulic, que és un hàbit subaquàtic, amb un diàmetre de 2 metres i 5 metres de llarg. Té una porta que està situada a la part inferior. Podeu entendre per què van posar una porta a terra? Perquè manté l'aire dins. Amb la pressió aèria, l'oceà no envaeix l'espai. Així doncs, entraves i sorties per aquesta porta de baix. Hi havia 3 llits per a nosaltres. És molt difícil viure aquí, perquè cada vegada que sorties necessitaves posar-te tot aquest pesat equipament. Vam estudiar el pigment, imatge, temperatura. Vivint aquí, amb el corall, estudiant com de ràpid creixia, estudiant els factors que podien afectar la velocitat de creixement del corall. 3 de nosaltres vam estar aquí durant una setmana. Vam passar un temps molt agradable, una experiència meravellosa. En certa manera, puc recordar en una ocasió com vam poder veure la cadena tròfica en funcionament. Hi havia un enfós que solia viure a la part superior del laboratori hidràulic i ell senzillament
va agafar un bagre vermell que a la vegada s'havia cruspit un altre peix i tot això va passar en uns 10 segons. Un peix petit es menja un peix mig que és menjat per un peix gran. Aquesta és només una de les experiències que vam tenir al laboratori hidràulic. Quan em va trucar aquest home, de l'Administració Oceànica i Atmosfèrica Nacional, li vaig dir: «Sabeu que no treballem en dissabte? Som adventistes del setè dia. Respectem el sàbat i no treballem». I ell va dir: «Sí, sí, ho sabem. Està bé, entreu el dimarts, descanseu dissabte i després torneu a la feina». Una de les preguntes que van sorgir quan estàvem aquí va ser: «Què passa si la segona vinguda de Crist passa mentre estem allà baix? Ho sabríem». Una altra pregunta va ser: «Suposem que torna. Hauríem de descomprimir per poder sortir d'aquí. Pots estar descomprimint 16 hores. Com anem a descomprimir durant 16 hores?» Aquest tipus de qüestions sorgien de vegades. Tots tenim preguntes. Estic segur que tothom s'ha preguntat: «Existeix Déu? És cert el que diu la Bíblia?» He tingut aquestes preguntes tota la meva vida, me les he preguntat sempre. Com més estudio la natura, més convençut estic que el model bíblic és el model més raonable sobre com han estat les coses. Quan miro la natura, jo veig disseny. No puc explicar com hauria pogut la vida crear-se per si sola. No podria explicar com les forces i la física són tan increïblement exactes. Senzillament, no em sembla possible que això succeís per casualitat. La meva ciència em diu que hi ha un dissenyador. Sé que no és per tant, però tampoc ho són els problemes. Què passa si Déu existeix? Si estàs buscant la veritat, no pots limitar els teus horitzons. Vols tenir les màximes possibilitats. Per això, en cas de ser una d'elles certa, trobar-la. Què és la veritat? Vull dir, estem aquí sense cap propòsit? O hi ha un sentit per la vida? Alguna cosa bona? No esbrines aquestes coses estudiant la matèria, o la consciència, o l'amor, la religió, el pensament, la raó, la creativitat. No és una cosa que trobis en el simple acostament material a la ciència. És una cosa que va més enllà d'això. El millor de ser científic és que has de lidiar amb misteris diàriament. Vols saber què està passant i l'esforç que suposa esbrinar qualsevol cosa és realment impressionant. Estic sorprès amb l'esforç que el doctor Ruth ha posat en esbrinar aquestes qüestions. Però això és el que fan els científics. També m'impressiona el fet que el doctor Ruth permet que la seva ciència s'informi de la seva visió bíblica del món. Aquesta visió del món li ha permès veure les coses d'una manera que potser altres no haguessin pogut veure. Li ha permès formular preguntes diferents i, com a conseqüència d'això, podem accedir a un enteniment més informat sobre la Terra i els seus orígens.